dels creadors d'Alicia Croft, el videojoc en què Alicia Sánchez Camacho massacrava immigrants per error, arriba la sèrie que farà oblidar Serrallonga. En un país ofegat per lleis arbitràries injustes, apareix un heroi disposat a combatre-les amb una sola arma, el recurs d'inconstitucionalitat. Ell és Mariano Rajoy. Recurro. Sí. Alicia Sánchez Camacho, la estudiante. Estudiante de castellano, que és una llengua universal. Xavier García Albiol, el algarrobo. Sí, era el personatge tonto, però no té res a veure, Recurro ha recorregut molts camins per recórrer les lleis. Hòstia, quina frase, tu. Vengo a presentar recurso contra la ley del catalán. Contra la ley de los toros. Recurro. ¿Qué? Nada, que voy a recurrir. Quan Recurro comença a actuar, no hi ha res que l'aturi. Recurro a la ley de los matrimonios homosexuales. Y la ley catalana del cine. Y la ley catalana del consumo. Y la fiesta del club Super 3. Recurro. Yo también. No, me dirijo a ti, Recurro. ¿Puedo recurrir a los gitanos en general? Hombre, es que... Vamos a ver... Creo que Curro Jiménez era gitano. Pues los gitanos rumanos. Eso sí. Vale, guay. Recurro. ¡Vamos! Cap llei democràticament aprovada pot estar segura gràcies a Recurro Jiménez.